amb aquest plat. Ficarem la ceba. Seria el segon ingredient que haurem de fregir una mica, no molt. Bé, i ara estava mirant la patata, ja està feta. Fregida. Apagaré el foc, que no es crema. I amb un plat, aquí al costadet, el que faré és treure la patata. Així. Patata fora, mira quina pinta. Patata fora.